Benvinguts una setmana més a la jornada. En el programa d'avui repassarem la tercera divisió, parlarem de futbol, parlarem també d'hoquei herba i de waterpolo. Però comencem parlant d'aquesta tercera divisió, quinzena jornada, amb aquests resultats. Vic 0, Olot 1, Balaguer 1, Poble Mafumet 1, Palamós 1, Europa 3, Castelldefels 1, Rapitenca 0, Manlleu 2, Vilassar de Mar 1, Sant Boià 2, Rubí 2, Vilafranca 2, Júpiter 2, Figueres 0, Gramenet 0, Cornellà 5, Muntanyesa 0 i Terrassa 0, Gavà 0. Pel que fa a la classificació, el Terrassa és desè amb 19 punts, però el líder és l'Olot, el proper rival del Terrassa, amb 36 punts, segon el Cornellà amb 34, tercer l'Europa amb 29 i quart el Manlleu amb 27 punts. A la part baixa, a la Muntanyesa és 18è amb 13 punts, penúltim el Júpiter amb 12 i el Cué, el Balaguer, amb 9 punts. Un Terrassa que va aconseguir un empat a 0 a casa davant el Gavà. És el quart empat consecutiu del conjunt de Miqui Carrillo, que, com dèiem, el proper cap de setmana visitarà el líder, el camp de l'Olot. Quart empat consecutiu del Terrassa, que aquest diumenge no ha passat del 0-0 davant del Gavà a l'estadi Olímpic. Nova oportunitat perduda per als agarencs de cara a sumar 3 punts i escalar posicions a la classificació, ja que han estat superiors i han merescut la victòria. Els de Miqui Carrillo són desens amb 19 punts. El Terrassa ha estat l'equip més incisiu en atac davant d'un rival que ha vingut clarament a defensar-se. Carles Montoro ho ha provat primer des de fora de l'àrea, tot i que una de les primeres grans ocasions ha estat per Montero, que no ha fet un bon control quan encarava Pacheco. Cervantes ha estat l'únic que ha portat perill a la porteria de Miguel Ángel, però les seves rematades han sortit molt desviades. Montoro, en un xut pràcticament sense angle, ha pogut fer l'1-0. L'oportunitat més clara per al Terrassa, però, ha arribat al final de la primera meitat. Pugui centra, Vinuesa remata llançant-se al terra i Pacheco desvia la pilota quan ja es cantava el gol. Els de Carrillo han continuat dominant en el segon temps. Només començar, Albert treu des de la línia de gol un xut de Montero. En el minut 65, Montoro ha disposat d'una bola morta dins l'àrea per avançar el seu equip, però el porter del Gavà ho ha impedit. En la jugada següent, Miguel Ángel s'ha hagut de retirar lesionat, propiciant el debut d'Ortega sota pals. Tot i que el Terrassa ha continuat buscant el gol, els visitants han estat a punt d'emportar-se els 3 punts en una errada incomprensible de Cervantes a porteria buida. Penso que ha sigut un domini absolut nostre, però bueno, s'han de ficar gols i no els fiquem, hem tingut ocasions, no entra la pilota, només han tingut una en tot el partit, un xut a porteria, però bueno, futbol són gols, són punts i són 2 punts que es tornen a escapar, no? El Terrassa porta ja 8 jornades sense conèixer la derrota, però l'empat té un gust agradolç. Diumenge visita el líder, l'Olot. I deixem el futbol, anem a parlar d'hoquei i herba. Comencem per la divisió d'honor masculina A. Després de la 11a jornada són aquests els resultats. Club Deportiu Terrassa 0, Club Egara 4, Atleti 4, Taburiente 1, Real Club de Polo 10, Tenis 1, Pozuelo 1, Complutense 6, Junior 2, Atlético San Sebastián 0 i Club de Campo 8, Barroques 0. Pel que fa a la classificació, de moment, després d'aquesta 11a jornada, líder el Club de Campo amb 21 punts, segon el Polo amb 20, tercer és l'Atlètic amb 17 punts, els mateixos que el quart, que és el Club Egara, amb 17. A la part baixa, penúltim el Pozuelo amb 5 punts i el Cué, el conjunt de Mar Barrachina, el Club Deportiu Terrassa, amb 2 punts. Pel que fa a la divisió d'honor femenina, la 12a jornada, els resultats són aquests. Real Club de Polo 0, Júnior 0, Real Societat 4, Sardinero 1, Atlètic 1, Club Egara 0, Club de Campo 1, San Pablo Valdeluz 1, Alcalá 4, Universidad de Sevilla 2 i Club Deportiu Terrassa 1, Taburiente 3. La classificació queda de la següent manera: la Real Societat líder amb 20 punts, segon el Club de Campo amb 18, tercer el Júnior amb 18 i quart el San Pablo Valdeluz amb 17. Sisè és l'Atlètic amb 14 punts, setè el Club Egara amb 11 i novè el Club Deportiu Terrassa amb 8 punts. A la part baixa, penúltim el Taburiente amb 6 i el Cué, la Universitat de Sevilla, últim amb 0 punts.
El Club Deportiu Terrassa no ha pogut iniciar en victòria la segona volta a la divisió d'honor femenina d'hoquei. El conjunt d'Alejandro Ayabarrena ha perdut aquest diumenge per 1-3 contra el Taburiente, un rival directe en la lluita per la permanència. L'equip de les Pedritxes es troba tan sols 2 punts dels llocs de descens. Les agrenques no han pogut seguir la línia positiva dels 2 últims compromisos de Lliga i s'han trobat amb un gol en contra molt d'hora. Als 9 minuts, Candiela Mejía ha avançat les Canàries. Tot i disposar de fins a 5 penals corners al llarg de tot el partit, el Club Deportiu Terrassa no ha estat encertat en aquest tipus de jugada i ha marxat al descans amb aquest mínim desavantatge. A la represa, el Taburiente ha ampliat les diferències quan els àrbitres han assenyalat Stroke a la sortida d'un penal córner. Giuliana Ruggeri ha establert el 0-2. Les terrassenques han entrat de nou en el partit en un Stroke materialitzat per Chantal Giné. Però quan més atacava el Club Deportiu Terrassa, ha arribat el tercer gol visitant en un contracop finalitzat per Mejías. No tuvimos pegada arriba, tuvimos la pelota, pero tener la posesión y no generar nada peligroso realmente tampoco es bueno, ¿no? Porque te genera ansiedades. Tal vez con menos posesión y más pegada es mucho más claro. Pero bueno, hoy fue un partido de estos que no lo supimos jugar. A la divisió d'honor masculina, l'Atlètic no ha fallat i ha derrotat el Taburiente per 4-1 en l'última jornada de la primera volta. Santi Morera i Roger Pedrós han situat el 2-0 pels de Roger Pallarols, tot i que els visitants han retallat distàncies abans del descans. A la represa, 2 dianes més d'Albert Beltrán i Ignasi Guerrero, en l'últim quart d'hora, han donat la tranquil·litat a l'Atlètic, que continua tercer a la classificació. I per acabar repassem els resultats de waterpolo, la divisió d'honor masculina, 9a jornada. Destaquem la victòria del Terrassa davant el Catalunya i la victòria també del Barceloneta davant el Sabadell. Amb aquests resultats el Terrassa ara és segon. Repassem però els resultats. Club Natació Terrassa 11, Catalunya 8, Mediterrani 16, Montjuïc 3, Barcelona 7, Sant Andreu 4, Barceloneta 7, Club Natació Sabadell 6, Navarra 7, Canoe 11 i Helios 7, Mataró 15. Amb aquests resultats, la classificació queda de la següent manera. Líder el Club Natació Barceloneta amb 27 punts. Ara el Club Natació Terrassa és segon amb 24 punts. Tercer el Club Natació Sabadell amb 21. I quart el Club Natació Barcelona amb 15. A la part baixa, penúltim l'Helios amb 3 punts. I el QE, el Montjuïc, amb 0 punts. Veurem de seguida el partit, el que va donar de si el partit entre el Club Natació Terrassa i el Catalunya. I també amb això posem el punt i final a la jornada d'avui. Tornarem la propera setmana amb molt més aquí a Canal Terrassa Vallès. El Club Natació Terrassa s'ha col·locat segon a la divisió d'honor masculina de waterpolo després de guanyar per 11-8 al Catalunya en la 9a jornada i veure com el Sabadell perdia la piscina del líder, l'Atlètic Barceloneta, proper rival dels agarencs. Un gran inici dels de Dani Nart els ha permès controlar el partit des de bon començament. El primer període ha finalitzat 2-0 amb gols d'Òscar Aguilar i Sergi Mora i 2 dianes més d'Adrià Sanz i Jordi Pérez a l'inici del segon quart han deixat el maig ben encarrilat. Els barcelonins, que compten en les seves files amb 3 exjugadors de natació, Albert Fandos, Robert Parker i Víctor Cabanes, han reaccionat bé al marcador en contra. Han clavat els terrassencs un parcial de 2-5, deixant el partit obert al descans, al qual s'arribava amb 6-5 pel natació. Tal i com ha succeït en els 2 anteriors períodes, els de Nart han saltat a l'aigua molt endollats en els primers minuts i la seva eficàcia de cara a porteria ha estat clau en la victòria. Mora i Pérez han tornat a donar al seu equip un còmode avantatge. A partir d'aquí, partit molt equilibrat, amb gols en totes dues porteries, però els agarencs han sabut jugar amb el marcador a favor per gestionar la seva renda fins al final. Dissabte, davant el Barceloneta, el Natació tindrà una gran oportunitat per mesurar forces i veure les seves opcions davant el clar candidat a guanyar el títol.